Hola, bona tarda. Perdoneu-me, us deia que gràcies per haver vingut, el temps no ajuda gaire, però creiem que és important la vostra assistència en aquesta sessió informativa sobre l'estat de l'aigua de l'Aixeta a la Bisbal d'Empordà. Abans de res, deixeu-me començar dient que aquest no és un acte polític. Jordi Montaner, ell és gerent de Geoservei, hidrogeòleg i assessor de la comunitat d'usuaris d'aigua del Baix Ter. En Lluís Aragonès, cap de servei de protecció de l'Agència de Salut de Catalunya, regidora de Salut de l'Ajuntament, la Gemma Pasqual, en Lluís, l'alcalde, i la Maite Bravo, regidora d'Acció Social i Ciutadania, Andreu Mas Ferrer, el gerent de concessions de Girona, de Sorea, i en Dani Palomar, tècnic de Sorea de la Bisbal. Malauradament, l'Agència Catalana de l'Aigua i el DARP han excusat la seva presència i, per començar, farem una breu cronologia dels fets que han acabat per acabar declarant l'aigua de la Bisbal com a aigua no apta per beure ni per cuinar. El dia 22 de juliol, divendres, entra per registre a l'Ajuntament de la Bisbal un escrit de Sorea en què comunica a l'Ajuntament i a l'Agència de Salut que s'han trobat valors per sobre del que estableix el marc legal de dos productes fitosanitaris, el diuron i la terbulitacina, als pous situats a la Bisbal d'Empordà. No estem parlant encara d'aigua de boca. El 25 de juliol es reuneix Sorea amb l'alcalde perquè havien entrat per registre, que en tingués coneixement de primera mà, i comunica que l'Agència Catalana de Salut marca un protocol a seguir en aquests casos, que és demanar una primera analítica de boca per saber si aquesta contaminació que s'ha vist en el pou surt o no surt a l'aigua de xarxa. La Bisbal i Forallac s'abasteixen de pous de la Bisbal i de fontanilles. Per tant, haver trobat compostos per sobre del límit que marca la legalitat en els pous de la Bisbal no era necessàriament que sortís malament a l'aigua de boca. Però el dia 3 d'agost, dimecres de la setmana passada, l'Agència de Salut es posa en contacte amb els alcaldes de la Bisbal i de Forallac per citar-los l'endemà a Girona, ja que l'analítica de l'aigua de boca no era correcta i fixar com calia actuar. L'endemà té lloc la reunió, s'acorda la redacció d'un ban per informar la població que l'aigua de l'Aixeta no era apta per beure ni per cuinar. A les 12 es redacta el ban, penjant-se en el web de l'Ajuntament, xarxes socials, i portant-se a imprimir per la seva distribució arreu de les cases de la Bisbal. Aquest repartiment, una cosa que sí que hem de millorar segurament, va finalitzar ahir dilluns. També es contacta amb les persones més sensibles, com és geriàtric, el convent, casa de colònies, amb la comunitat musulmana, perquè en facin difusió, atès que creien que són sectors més vulnerables de la societat. I finalment, el divendres dia 5, ens posem en contacte amb totes les persones que som aquí a la taula per intentar muntar aquesta sessió informativa. Que diu, han passat uns dies des de la detecció dels valors als pous fins a la mostra d'aigua de la xarxa i la seva declaració d'aigua no apta pel consum. Quins efectes pot haver tingut aquesta ingesta durant aquells dies i quins riscos hi ha si se segueix consumint? És una normativa estatal que ve d'una normativa comunitària que estableix els límits de substàncies que poden haver a l'aigua. Dintre d'aquestes substàncies hi ha les substàncies plaguicides i el límit per les substàncies plaguicides s'estableix en base a que són substàncies que haurien d'estar absents de l'aigua. En el cas dels plaguicides, a Europa es va decidir establir uns llistons molt baixos, no en base al risc per la salut de les substàncies, sinó que s'estableixen en base a aquest criteri que us deia que són substàncies que no hi haurien de ser. I aquest és el valor que finalment es va detectar l'altre dia, que se superava en l'aigua de xarxa de la Bisbal i Forallac. És un valor no lligat al risc. Que s'hagin superat aquests valors implica que aquesta aigua supera uns valors que no haurien d'estar presents, però el risc per la salut no s'estableix en base a això. Hi ha organitzacions, l'Organització Mundial de la Salut, les autoritats sanitàries d'Austràlia, de Canadà, d'Estats Units, que en les seves normatives ho han fet diferent d'Europa. Han establert uns llistons sí en base al risc i han posat uns llistons en uns nivells per sota dels quals se sap que no hi ha risc per la salut. Estem molt per sota de valors que estableixen altres autoritats sanitàries. Hem comentat que la Bisbal s'abasteix de pous de la Bisbal i de fontanilles. Quina pot haver estat la causa de contaminació del pou de la Bisbal i quines actuacions s'estan estudiant per millorar la qualitat de l'aigua? Tenim uns aqüífers superficials que estan molt vinculats en el riu i en l'aigua de pluja, o en els excedents de reg, per exemple, són aqüífers
que van fins a unes fondàries de 15 metres aproximadament. Els aqüífers superficials, com que estan molt en contacte amb la superfície i amb les activitats que s'hi desenvolupen, doncs són aqüífers que podem dir són molt vulnerables. Les activitats que se desenvolupen a sobre, per exemple agrícoles, o qualsevol tipus d'abocament que es faci amb el riu, de contaminació industrial, etc., doncs fàcilment pot acabar arribant a afectar aquests aqüífers. Els pous de la Bisbal, que estan aquí a Castell d'Empordà, estan en l'aqüífer superficial, doncs estan explotant bàsicament aquest aqüífer que és tan vulnerable. Però també exploten en la zona de Fontanilles l'aqüífer profund, aquest que no és tan vulnerable. Això fa que l'aigua que surt dels pous de Castell d'Empordà sigui més fàcilment contaminable, per dir-ho d'aquesta manera, i l'aigua del pou de Fontanilles no ho sigui tant. En el cas de la contaminació per pesticides, igual que els nitrats, que ja fa molt temps que aquí es van detectar i ja coneixeu perfectament la problemàtica que va haver-hi, doncs evidentment la relació causa-efecte sempre fàcilment es pot atribuir a l'agricultura. Pensem que hi ha un sector agrícola important al voltant del pous, tots coneixeu que això és pràcticament un mar de blat de moro i aquest mar de blat de moro té unes exigències de tractaments amb herbicides, amb pesticides, amb nitrogen, que fàcilment pot fer que si no es fa d'una manera acurada, si no es fa d'una manera responsable, pugui arribar contaminant aquests aqüífers. Aquesta manera responsable de fer les coses potser no s'ha fet del tot bé i ha donat lloc a la situació que tenim. No és només el col·lectiu agrícola el que cal, diguem-ne, posar el dit a la llaga, perquè, evidentment, també hi pot haver-hi d'altres possibles fonts de contaminació que estem estudiant i que van relacionades també amb l'ús domèstic de l'aigua, en concret amb tractaments que es fan en determinats casos d'elements quotidians domèstics. La causa d'haver trobat herbicides en aquesta situació en part respon en primer lloc a la vulnerabilitat de l'aqüífer, en segon lloc a les pràctiques que sabem tots que es fan al voltant dels pous i en tercer lloc amb una situació de sequera important que afecta de manera transversal a tots els aqüífers de l'Empordà en general i que fa que, malgrat que tinguem reserves d'aigua superficials molt importants en els embassaments, l'aqüífer ha anat baixant els nivells d'una manera ostensible i evident. Aquestes tres causes serien les que podríem posar com a causants de la situació que estem ara. Quines solucions estem treballant? Si els aqüífers profunds del Baix Ter són menys vulnerables, doncs podem intentar veure la possibilitat d'augmentar l'extracció dels pous de la zona més del Baix Ter, d'aquests aqüífers profunds, i intentar compensar la mescla, la barreja, de manera que l'aigua que us arribi a l'aixeta finalment no tingui aquestes concentracions d'herbicides, diguem que en tot cas són petites però que es poden superar amb un increment d'aigua de bona qualitat que pot sortir d'aquests pous profunds de la zona del Baix Ter. El problema és que això, per fer-ho, ens hem d'assegurar molt bé que aquest augment d'extracció dels pous del Baix Ter no vestim un sant per desvestir un altre. Per tant, solucions més o menys ràpides, en qüestió d'unes poques setmanes, els tenim en cartera, els estem valorant i a l'espera de quins són els resultats per poder-los tirar endavant. I ara cal la vessant tècnica. Ara ja sabem quines possibilitats hi ha i ara que veu tècnicament si això és possible o quines dificultats pots trobar. I per això ara els representants de Soria ens explicaran la solució tècnica. La solució tècnica passa per aportar més cabals de la zona de Fontanilles, ja que els pous que tenim aquí al Daró són els que tenen aquests incompliments en plaguicides. Llavors, aquesta solució passa per veure d'on podem aportar més cabals i l'altra, que és el que estem mirant, és el redimensionament de la planta de tractament de Fontanilles.
La planta de tractament està estudiada i dimensionada per poder aportar cap a la Bisbal una certa quantitat de cabals. Llavors, si n'extraiem més dels pous, també s'han de fer ajustos a planta per poder tirar aquest major cabal cap a la Bisbal. I estem treballant conjuntament amb en Jordi per poder donar una solució com abans millor. A veure, des de la regidoria de Salut, en el moment que l'Agència de Salut Pública ens va notificar que superàvem aquests llindars d'aquests 2 fitosanitaris, ens vam posar a treballar a redactar el ban municipal, vam tirar endavant totes les còpies, vam intentar fer aquesta distribució massiva, ens vam posar en contacte amb l'àrea de comunicació per mirar de comunicar-ho com més aviat millor a la ciutadania i després, a nivell més de logística, trucar a tots els supermercats, comunicar-los la situació a la Bisbal perquè s'abastissin d'aigua envasada. I llavors també el que estem treballant és intentar posar-nos en contacte amb el Departament d'Agricultura, ja per un tema més preventiu. És evident que ara els 2 herbicides els tenim amb una presència, amb aquesta concentració en l'aigua en aquests pous de Castell d'Empordà, però el que hem d'intentar és evitar que vagin filtrant major quantitat d'aquests productes i a veure com podem fer mesures més preventives. També pel que fa més a l'àrea de medi ambient, el que hem fet també és incrementar la recollida d'envasos perquè és evident que tindrem un major increment d'envasos. Però això ara mateix no és el debat pel qual tots plegats estem aquí. Bé, des de l'àrea d'Acció Social i Ciutadania hem treballat centrant-nos bàsicament en garantir l'accés als subministraments d'aigua per a la població que està en una situació més desafavorida i en aquests moments hem gestionat que demà Càritas ja disposarà de 80 o 90 garrafes de 8 litres per repartir entre les famílies que no tinguin un poder adquisitiu que els permeti sostenir. Sí, jo estic parlant des de l'àrea d'Acció Social i Ciutadania, que diguem-ne, estem adreçant-nos a les persones. No és que ens estem justificant, estem explicant el que estem fent. Perdó. Sí, però hi ha gent que no té diners per comprar les garrafes. Perdó. A veure. Perdó, no, un moment, sisplau. Me deixeu acabar, sisplau. Perdó. Un moment, perdó. Després, sisplau. A veure, s'estan treballant altres... Deixeu un moment, sisplau. Deixeu un moment que acabem d'explicar i després hi haurà... Perdó, un moment, estem explicant el que s'està fent. Després, vostè pot expressar la seva opinió i li direm què es fa en els altres casos. Perdó, em sembla que s'ha plantejat... Únicament estem explicant això. Després tothom podrà dir la seva amb tranquil·litat i respecte. Perdó, sí, però esperis... Perdó. Que aquest problema és... Em sembla que s'ha plantejat... Jo sé que vostè té raó i que està explicant una percepció del problema, però diguem-ne que nosaltres, des de l'equip de govern i com a regidora d'una àrea que té unes competències, hem pensat que havien d'establir unes jerarquies, una manera d'entrar en el problema. O sigui, no podem resoldre tots els problemes en 2 dies, ni en 5, ni en una setmana. Per tant, hem començat, almenys des de l'àrea que jo estic treballant, hem començat per la població que està en més greu risc de no poder accedir a l'aigua potable.
Això per una part. S'estan implementant altres accions per tota la població. S'està treballant per veure si es pot aconseguir un camió cisterna per part de l'ACA. S'està posant també a disposició de qui necessiti aquesta aigua. No caldrà que sigui gent amb informes socials. El que passa que també jo demanaria una mica de calma perquè estem treballant i perquè les qüestions no se solucionen en una hora, ni en 2 dies, ni en 3 dies. I perquè també m'agradaria que quan parlem d'aquest problema fem servir el nosaltres, perquè és un problema de tots, no és el problema de qui està al govern, perquè qui està al govern ara podria haver sigut qualsevol altra persona i aquesta és una situació sobrevinguda. Jo crec que és una oportunitat que ens ha obligat a donar una resposta ràpida amb pocs recursos i amb poca capacitat en moltes ocasions, però que ho estem treballant i també és una oportunitat per analitzar quina és, diguem-ne, la clau d'aquesta situació. Anem per feina. Jo estava explicant que es posarà a disposició de les persones que tinguin escassa capacitat econòmica aigua perquè puguin disposar de la gent gran. De la gent gran també s'està fent a través de serveis socials, a través del servei d'assistència domiciliària s'ha informat a la gent gran. Tenim 51 usuaris que han estat informats. Dels serveis de teleassistència hi ha 125 usuaris que fan ús d'aquest servei també estan sent informats i a més s'està treballant en protecció civil per organitzar una xarxa de voluntaris per persones grans que no poden ni tan sol carregar les garrafes i portar-les al seu domicili, tenir localitzades aquestes persones i des d'aquí fem també una crida per qualsevol persona que estigui en aquesta situació que s'adreci a l'Ajuntament. El número de telèfon de l'Ajuntament pot demanar aquesta informació i se li donarà. Estem establint actuacions dintre del que és aquesta situació sobrevinguda i intentant ser el més eficient possible, però evidentment no ho podem fer tot en el mateix dia. Estem, ja li dic, intentant activar també una xarxa de voluntaris per poder arribar a les persones que més el necessitin. A veure, jo entenc perfectament que en aquests moments per part de la ciutadania pugui haver-hi un malestar general, ho entenc perfectament, però també vull posar en antecedents una sèrie de qüestions que crec que és bo tenir-los clars a l'hora de reflexionar sobre la situació en la que ens trobem. Quan a principis del 2000, 2004, 2005, ens en recordarem tots, vam tenir la problemàtica en el seu moment de contaminació per nitrats, que en aquest cas l'aigua tenia una afectació per determinats col·lectius, tot plegat, si ens en recordem, a partir d'aquí es pren una actuació conjuntament amb l'Agència Catalana de l'Aigua per la qual es construeix l'estació transformadora d'aigua potable de Fontanilles, l'ETAP de Fontanilles, de la qual manera que subministrava dintre del que podia treure aquesta estació part d'aigua a la Bisbal i a Forallac, part d'aigua a la Mancomunitat de municipis que conformen Cruïlles, Morell, Sant Sadurní, Corçà i Madremanya, i part a Fontanilles i darrerament a Serra de Daró, que també hi ha de connectar. I en aquell moment, quan es fa aquella actuació, estem parlant de l'any 2007, tothom estava convençut que aquesta actuació el que permetria era solucionar per sempre els problemes de quantitat i de qualitat de l'aigua. És a dir, problemes de sequera i problemes de contaminació. 9 anys després, allò que tothom estava convençut, resulta que no. Per tant, quan parlem a vegades també de previsió, és a dir, ja va haver una actuació en el seu moment el 2007 per preveure que precisament això no tornés a passar i tècnicament això no havia de tornar a passar, però ha passat. També val a dir que hem de fer una certa reflexió de per què ha passat. De per què ha passat. Algunes coses deuen haver canviat amb el decurs del temps perquè ens trobem en una casuística com aquesta. En aquests moments estem intentant, com s'ha explicat per part de diferents agents, incrementar la captació de Fontanilles o la construcció d'un nou pou. Però això vol tècnicament uns estudis.
Vol tècnicament uns estudis. No es pot fer d'avui per demà. Estem traient de Fontanilles la màxima aigua possible que hi ha en aquests moments perquè la que vingui de Castell d'Empordà sigui la mínima per intentar solventar quan abans aquesta casuística. I abans que m'ho pregunteu, perquè segur que això ho preguntareu perquè a més de les coses que corre, què passarà amb el rebut de l'aigua? Què passarà quan vingui el rebut de l'aigua i arribi un rebut d'aigua en què no s'ha pogut fer ús d'aquesta aigua ni per beure ni per cuinar? Doncs hi haurà una rebaixa. Hi haurà una rebaixa. Es calcularà quin és el consum que es pot atribuir en boca que fa tots els usuaris de la Bisbal, més un increment dels costos que hi pugui haver-hi per altres qüestions, com pot ser perquè no és evidentment, no té el mateix preu l'aigua en boca que l'aigua embotellada. Per tant, estem treballant en fer aquest estudi perquè el rebut que vingui en funció, evidentment, de la problemàtica, de la durada de la problemàtica, doncs això tingui aquesta repercussió que, evidentment, assumirà l'Ajuntament amb el benentès que totes les mesures que hàgim de fer també les haurem de fer i les haurem de pagar. I, per tant, haurem de buscar els recursos per poder-ho fer. Perquè, d'entrada, tenim molt clar que el que hem de fer és una solució el més ràpida possible. I de les 3 que s'estan treballant, el que l'equip de govern decidirà és que es faci la solució més ràpida possible. Però, evidentment, hem de buscar la solució definitiva. I la solució definitiva és treure més aigua dels llocs on no hi ha tanta perillositat per contaminar i en els llocs, en aquest cas, en els pous que tenim nosaltres de Castell d'Empordà, que sí que són més susceptibles perquè tenen més fragilitat, evidentment, incrementar els perímetres de protecció. És evident. Independentment d'altres actuacions que hagin de fer d'altres departaments. És a dir, nosaltres com a Ajuntament farem tot el que ens pertoqui fer i estigui a les nostres mans, però també instarem a d'altres departaments a que determinades actuacions que potser no tenen un control periòdic o sistemàtic perquè no hi ha mitjans, sigui pel motiu que sigui, ara tampoc és qüestió d'entrar-hi fons, però que d'altres actuacions també es duguin a terme. Perquè estem parlant d'una problemàtica que, malauradament, ens afecta avui a nosaltres, però que si una de les causes principals és la sequera, pot afectar a moltes altres poblacions d'arreu del país. Per tant, la tranquil·litat de que, us ho dic en sèrio, la tranquil·litat de que estem treballant, evidentment, però estem treballant amb els condicionants que tècnicament se'ns ha de donar una solució que respongui i que, evidentment, el que ens plantegem és la solució de futur. És a dir, si l'etapa de Fontanilles resulta que no ens garanteix tot el que en un principi semblava que havia de garantir l'any 2007, doncs haurem de buscar solucions alternatives que ens garanteixin, si més no, que ens augmentin les garanties de que això no tornarà a passar. Bona tarda, soc veí de Peratallada, em dic Erwin Hamm, soc alemany i vull comentar 2 o 3 coses. La primera, la indicació de la taula aquí present de que els 0,1 micrograms és un límit molt estricte, és el límit que ha posat la Unió Europea i en tots els països civilitzats a Europa funciona així. I el motiu és que les pesticides són cancerígens i això està demostrat. Per part de Monsanto i companyies fitosanitàries fan veure a la gent que això no passa res, però no és veritat. Produeix càncer, primer punt. Segon punt, el problema de buscar una solució, ara és un parche, estic d'acord, s'ha de fer i és correcte, però mentre que estan fent el rec amb canons d'aigua de blat de moro en una zona com aquesta, que és de sequera, no és de rebut. No entenc que la Generalitat no faci res per evitar això. És el segon punt. El tercer punt no és problema de fer més paus i més profuns, perquè és un problema que no es resol res. Hem de fer un canvi d'agricultura. Israel és un país de sequera i se sap que això no pot resoldre mai. En aquest moment estem ja al punt on estem consumint tota la riquesa del planeta i estem fent res. Perquè amb el tema dels purins, el que vostès han dit abans, de que quan el 2006 o 2007 havia el tema dels purins, la Unió Europea
acusat i condemnat a Espanya per nitrats perquè no compleix res. I això és una voluntat de la Generalitat, no és culpa de l'Ajuntament de la Bisbal o de Forallac. Pot ser que és culpa de donar tants permisos, de fer explotacions amb químics i això, però això la Generalitat s'ha de posicionar, no pot fer això. Uns quants pagesos poden contaminar l'aigua de tanta gent aquí. Això és increïble. Abans, a l'edat mitjana, un que feia veneno a un pou l'han penjat. No tots els plaguicides són iguals. Aleshores, cada plaguicida té una toxicitat diferent. No se sent? Deixa parlar el poble, xaval, va, vinga, no entretingueu. Exacte. Home, no Bé, perdoneu. Està agafant el quiquis, podem parlar. Perdó, un moment. Un segon. S'ha fet una pregunta i des de la representació de Salut de Catalunya intentava donar la resposta. I aquesta era la voluntat que teníem que assistís. S'han fet totes les gestions perquè hi fos i ha estat impossible. El compromís... Exacte, calleu ja. Ja heu xerrat. Us ho diguem. Ja us heu excusat, deixeu parlar el poble. El compromís que tenim és de portar i fer una sessió amb el Departament d'Agricultura present aquí perquè tots aquells problemes que realment deriven d'un mal ús i d'una gestió agrícola dolenta es pugui contrastar en aquest moment. A veure, jo primer de tot volia agrair a l'Ajuntament de la Bisbal que hagi informat a la població tan aviat com ha sabut, perquè malauradament al Baix Empordà, jo no soc veïna d'aquí, soc veïna d'un altre municipi de la comarca, hem estat molts i molts anys prenent aigua contaminada sense que se'ns informés. I per això vam fer moltes plataformes i moltes protestes i almenys jo trobo que ha estat molt valent que ens informéssiu. Ara bé, a mi em sembla que amb el problema de l'aigua tenim molts problemes, no només un puntual. A mi no em serveix que es digui que traurem aigua de ponts més profunds per diluir l'aigua de l'aqüífer superficial, perquè de fet els contaminants hi són i la dilució no soluciona el problema. La dilució no treu el contaminant i per tant és una solució perquè evidentment l'acumulació, la concentració pot afectar més o menys a la salut, però el problema està amb els contaminants. I per tant jo estic molt d'acord amb el senyor que ha parlat abans de Pere Tallada amb el tema de prevenció. Sí que hi ha altres mètodes de fer agricultura sense els tòxics que ens estan enverinant a tots. I precisament en la nostra comarca hi ha moltes iniciatives d'agricultura ecològica i més respectuosa amb el medi i no contaminar els aqüífers ja tan vulnerables que tenim i a més donant-nos una qualitat de menjar a la taula. Tant el tema d'agricultura com el tema de ramaderia penso que són temes que ens hem de plantejar molt seriosament. No pot ser que aquí a Catalunya es sacrifiquin 20 milions de porcs, es van sacrificar l'any passat. 20 milions amb una població de 9 milions. No tots, alguns es venen a sacrificar només aquí, però no s'alimenten aquí, però aquí a la província de Girona 1 milió de porcs que sí que s'han fet servir. Hem de fer les coses a mida humana, no a mida del gran benefici i per tant anar-ho fent malbé tot avui i demà més. Un altre tema per mi important és el tema de manteniment de les xarxes. Penso que no només hi ha el tema de la contaminació dels herbicides, hi ha contaminació fecal també a les xarxes per manca de manteniment. Jo entenc que els municipis no poden aixecar totes les xarxes i renovar-les, però sí que s'ha d'exigir, ja que hi ha una concessió a empreses privades, que aquestes mantinguin la xarxa en condicions. I si no, tornem a que l'aigua, en lloc d'estar semiprivatitzada, l'aigua que ens arriba a l'aixeta, sigui totalment de control municipal, com per llei hauria de ser, i s'ha donat la concessió a Aigües de Barcelona, Sorea o les seves filials. Jo penso que això és un altre tema important. La filtració d'aigües fecals existeix a la majoria de municipis i la manca de diners per reparar tot això
també és un tema que jo em pregunto. Molta part de l'aigua del Ter va a l'àrea metropolitana de Barcelona. Tots sabem del gran transvasament i de la manca de cabal ecològic fins i tot del Ter. Doncs que hi hagin uns acords entre administracions, perquè el tema, si des d'aquí es cedeix aigua al Ter, que hi hagi un acord d'uns beneficis per poder cobrir els costos de totes aquestes reparacions de la xarxa que s'haurien de fer ja. Però, tornant al tema que ens ocupa, penso que el tema de prevenció passa per prohibir el glifosfat, com s'està fent també a molts municipis de Barcelona, perquè sé els noms, però també d'altres llocs, i que va unit, part d'aquest glifosfat que s'emplea amb el blat de moro va unit amb aquests contaminants que ara han sortit aquí. Per tant, això jo penso que no és una cosa tan dificultosa. Hi ha altres mètodes per tenir una agricultura sana i sense tants contaminants que ens arriben a la taula del nostre menjador. Tinc una pregunta molt senzilla. Pot ser que m'he perdut una cosa, però jo entenc que el 22 de juliol la prova ha sigut negativa o alarmant, i el que no entenc és amb quina freqüència normalment es fa aquestes proves, perquè la prova abans del 22 de juliol, quin dia era i com era la prova i quant de temps ha passat. Això em sembla una dada molt important que no he sentit res al respecte. Quant a la freqüència de les analítiques que es prenen a la Bisbal, a les analítiques completes, que és on es veu la determinació de si hi ha contaminants de tipus herbicida, com estem parlant a la xarxa, se'n fan 4 a l'any. En portem fent... Em deixeu acabar, sisplau. Es fan 4 analítiques completes l'any, que són les que marca la normativa, el Real Decret 140, que és el que marca les que s'han de fer. Pel que fa a les analítiques de control, se'n fa una cada setmana. No entrem. No, a veure, perdoneu. Jo penso que... Sisplau, estem intentant informar i que tingueu paraula, però amb un ordre, sisplau, i un respecte. Tothom podrà dir la seva, evidentment, amb un respecte, però sisplau. Torno a començar. La normativa del Real Decret 140 que en marca el número d'analítiques que s'ha de fer completes, parlo de completes. Completes són aquelles en què s'analitzen exhaustivament tots els paràmetres. Aquest en marca una freqüència. Aquest fem d'acord amb el que marca la normativa. Des de fa 15 anys que estem aquí a la Bisbal, potser m'equivoco del número, mai havíem tingut cap incompliment per aquests paràmetres que han sortit ara. A banda d'això, es fan analítiques de control en els que es miren els paràmetres més freqüents. Això ho marca Sanitat, ho marca la llei, no ens inventem pas nosaltres. I aquests els fem una vegada a la setmana. A més, perdoneu, Sanitat també fa analítiques per la seva banda de control. I tu m'ho pots dir, Lluís. Sí, aquests són paràmetres que entren en aquestes analítiques completes que es miren una vegada al trimestre. A partir d'ara, el que hem quedat nosaltres i amb Sanitat és que agafarem una analítica cada setmana, tant nosaltres com ells, per tant en tindrem 2 setmanals d'aquests paràmetres per fer-ne el seguiment. Per fer un aclariment, s'ha comentat si en la pàgina web de l'Ajuntament apareixien les analítiques que es fan recurrentment amb aquesta freqüència que ens ha comentat l'empresa Sorea, i si consulteu la pàgina web, des que hi va haver la problemàtica dels nitrats es van penjant regularment totes les analítiques. Vull dir, a veure, en el taulell d'anuncis de l'Ajuntament també es pengen. Vull dir, esclar, el que no podem fer és casa per casa, però qui no tingui internet, una qüestió seria anar, per exemple, a la biblioteca, si no pot venir a l'Ajuntament hi ha un taulell d'anuncis i en allà també es pengen. Bé, hi ha unes quantes coses que a mi em tenen molt mosquejat. La primera nota pública que fa aquest Ajuntament
és per excusar la lectura de més que en fa Sorea. La segona cosa que em té mosquejadíssim és que la rehabilitació de les escoles velles s'ha deixat de rehabilitar la part de l'esquerra, però s'ha construït un xiringuito per Sorea al mig, destrossant una obra arquitectònica molt respectable, però, clar, a mi tot això em mosqueja. Que hi ha la comissió d'obra nova o és que algú està mamonejant-nos? Si resulta que s'han d'anar a reunir a Girona, per què serveix l'internet i aquestes coses? Aquesta gent, en teoria, haurien de poder-se estar comunicats directament, no? Pregunto, són 4 dubtes així per sobre per fer-nos-ho mirar només, M'enteneu? Gràcies. Tengo que decir que a mí me indigna absolutamente con una cosa tan grave como es repartir un comunicado donde pone que el agua no es potable, que no se puede utilizar ni para cocinar, y que allí están todos sentados explicando que están controlando siempre los niveles, que se está haciendo no sé qué. Mi pregunta es, ¿cómo es posible, durante años que se sabe que esto no funciona, que el agua no está bien, con este comunicado ahora recibido en todas las casas, cómo es posible que den estas explicaciones a la ligera? Yo encuentro absolutamente vergonzoso esto. O sea, esto es una falta de política, porque esto es una cuestión, o sea, de la Generalitat, creo yo, mejorar y cambiar absolutamente la política agraria, porque de que este agua en el Baix Empordà está contaminado hace años y ahora están explicando así, sí, nosotros miramos cada semana el nivel y el otro cada mes. O sea, no entiendo cómo pueden estar tranquilos dando estas explicaciones. Yo estoy totalmente indignada. Tengo 4 niños en casa, nosotros tenemos un filtro adaptado a la charcha del agua y vamos bebiendo siempre este agua que es altamente contaminoso. Y ese señor que hablaba al principio de todo, explicando que en principio estos son valores muy bajos, que no es peligroso, mira, me faltan palabras para esto. Bueno, bona tarda. Jo tinc una casa aquí des de tota la vida, tot i que no estic oficialment aquí, però bueno. A veure, jo molt d'acord amb el que s'ha dit, que a part de solucionar el tema així ara com es pugui, el tema és l'agricultura. No depèn de l'Ajuntament, segurament, però el tema és l'agricultura i s'ha de canviar tota aquesta política de pesticides. Però després també aquí s'ha parlat de la sequera. Aquesta sequera que ahir mateix veia l'ús sec, que està tot l'Empordà està sequíssim, amb els arbres que s'estan morint per les carreteres. A veure, aquesta sequera, aquí pot ser que, segurament que hi ha un procés de canvi climàtic que pot ser que ens porti aquestes sequeres. Per tant, això de dir que es farà un altre pou i que no passa res, no sé, crec que ens hauríem de fer polítiques de prevenció i d'adaptació cap al canvi climàtic, que pot ser que comportin majors sequeres. Llavors també, jo no sé, això segur que l'Ajuntament té la dada, quin és el consum d'aigua per càpita a la Bisbal i Rodalies, tota la gent que agafa l'aigua d'aquests aqüífers, i si són unes quantitats més altes que la mitjana catalana, menys altes, o que és un altre tema que s'hauria de treballar. Com ha parlat aquell senyor d'Israel, doncs crec que a Israel gasten molt poca aigua per càpita. Aquí, en ocasió d'altres sequeres, també s'ha vist que es podia disminuir molt el consum d'aigua. I treballar aquests temes, perquè l'altra cosa és adaptar-nos a gastar menys aigua. Hi ha diferents aspectes a treballar aquí, però bueno. Veig que després que el 2004 es detectessin els nitrats, els aqüífers aquests superficials que s'ha comentat de Castell deuen seguir igual de malament, o sigui que una contaminació en un moment donat, portem 10 anys i deuen seguir els nitrats encara, vull dir que no són temes que s'arreglin fàcilment un cop que tens la contaminació. Per tant, no em repeteixo, però totalment d'acord amb el tema dels purins, amb el tema dels herbicides i tot això. Però també treballar temes de disminuir el consum d'aigua i adaptar-se cap al canvi climàtic. Una altra cosa és la pressió humana que tenim aquí al Baix Empordà, el turisme i tot això que
en algun lloc s'ha de posar un límit perquè no hi ha... L'aigua marca el límit de població que podem tenir. Moltes gràcies. A veure, perdó, en relació a aquesta pregunta que has fet de que si sabíem el consum diari per persona a la Bisbal, ara mateix ho desconeixem. Si voleu això ho anotem i mirarem també de posar-ho a l'abast a la pàgina web. Perdoneu només una cosa, aprofitant l'avinentesa, es penjaran a la plana web aquelles preguntes que es van fent i que tenen resposta com a preguntes més recurrents. Vull dir que hi haurà un apartat que recollirà tot això. Buenas tardes. Yo solamente quería exponer 2 puntos. Uno, que creo que la población no es la culpable de todo este procedimiento que se ha hecho, desde que se empezó con el tema de los purines hasta el momento actual. Probablemente ha tenido una evolución, no ha sido de golpe como estamos diciendo. Si comparamos datos que seguramente, a pesar de la poca frecuencia con los que se han hecho, durante todos los meses del año, me imagino que en los meses de agosto se ha notado que había un repunte o un incremento en años anteriores y no solamente en este. Con lo cual, detecto que hay una imprevisión de la forma en cómo se ha llegado al momento actual. Y después, como segundo punto, quería solamente preguntar, ¿hay algún método o algún sistema para que los ciudadanos podamos no tener esa contaminación en el momento de utilizar el agua? Me imagino que algún medio técnico debe de haber, que se nos ofrezca como mínimo la alternativa de poder solucionarnos el problema. Crec que amb filtres de carbó actiu es pot solucionar. És que no m'atreveixo, no m'atreveixo a dir gaire res, perquè amb filtres de carbó actiu es pot solucionar. Això s'introdueix en el sistema de potabilització general i es pot evitar, diguem, la contaminació d'herbicides. A la xarxa, el tractament inicial. Amb tractaments casolans no s'arregla. Sisplau. Per no reiterar-me en tot el que han dit tota l'audiència, em sembla perfecte des de tot el tema agrari i tota la previsió, però jo crec que el mal ja està fet i el mal seguirà fet. Perquè traurem el blat de moro, però posarem una altra cosa i sempre hi caurà algun pesticida o altre. L'últim intervinent m'ha pres la pregunta, la meva pregunta era aquesta, quines altres alternatives hi ha, perquè jo em nego que se'm digui vés a comprar aigua o espera't que et portin una cua. Llavors, aquest dematí jo m'he posat en contacte amb els tècnics de la planta potabilitzadora de Girona i Salt i m'han fet aquest comentari. Amb un filtre amb condicions de carbó actiu, això està solucionat. Llavors jo el que no entenc és com estan entre tècnics i estan entre regidors i gent de la cultura i gent dels coneixements que s'està plantejant portar una cuba d'aigua amb el gasto que suposa en vez de dir potser fem una donació a Càritas d'un filtre en condicions. O subvencionem filtres per a la població que no tingui recursos o algunes altres alternatives. No sé, buscar algunes altres alternatives. També sé que l'osmosis inversa també ho soluciona, el que passa que si estem parlant de sequera l'osmosis inversa és una bogeria perquè el derrotxe d'aigua que té és increïble. O sigui, si per treure un litro n'hem de malgastar de 8, 10 o 12, doncs tampoc és la solució. A part del carbó actiu, se'n coneix algun altre? No, jo només una pregunta. Jo soc de Vulpellac i volia saber si el nostre alcalde, si està per aquí, també parant orella. I és el senyor Saiz. No, perdó, ho entenc, però ens afecta a tots també. I semblava que era bo anar assabentant-se de coses, només això. A veure, jo vull preguntar, si ara estem en una situació d'emergència, els pagesos poden continuar regant, llançant mils i mils de litres cada dia en els camps de blat de moro i els altres ens hem d'estar plantejant
que els aqüífers s'estan esgotant. A veure, no hi ha cap normativa que es pugui aplicar perquè aquests camps de blat de moro es deixin de regar ja i que es prevegi si se'n poden continuar plantant o no, perquè, a veure, ahir encara, a sota Castell d'Empordà, hi havia els xorros d'aigua immensos, fent Arc de Sant Martí inclús, regant el blat de moro. A veure, això no, si estem en una situació d'emergència, no es pot donar l'ordre que no continuïn llançant tants litres d'aigua en el blat de moro. Sí que es pot fer, ja és una bona idea. Es pot fer, però això ho ha d'autoritzar l'ACA. Les concessions d'aigua agrícola són uns drets que tenen els pagesos i els únics que els poden retallar en aquest moment és l'ACA. Novament, com a local del DAP, es convocarà una altra reunió. Lligat amb això, us ho hem comentat, hem convidat a l'ACA a venir aquí precisament per aquests temes. No patiu que tot això es traslladarà a l'ACA, se li farà saber tot això i es farà arribar aquesta petició. Novament, com a local del DARP, es convocarà una altra reunió perquè vinguin presencialment un cop hi hagi personal qualificat per donar explicacions. És una pregunta, a veure si l'Ajuntament està pensant en fer un referèndum per a veure qui ha de gestionar l'aigua de la Bisbal, perquè és el poble que ha de decidir i perquè jo crec que s'ha de trencar els compromisos i el monopoli de les grans multinacionals, com és aquesta empresa que pertany a Agbar i Agbar pertaneix a Suez. Per tant, aquesta gent no ens arreglarà l'aigua. Què collons els importa una petita zona de l'Empordà? Per tant, jo crec que us pregunto si teniu intenció això, que seria important, que ens poguéssim gestionar l'aigua a la Bisbal i a les comarques. El govern danès, o sigui a Dinamarca, el Congrés de Diputats ha decidit que tots els productes d'aquest país seran ecològics d'aquí 2 o 3 anys. Això vol dir prohibició de tots els pesticides. És l'únic país, si us fixeu, si heu llegit els diaris que han sortit aquest reportatge, vull dir, és l'únic país de moment, perquè tot ho tenim, tot és globalitzat. El que em sap molt de greu és que aquí, o sigui, a veure, per tenir una farmàcia ha d'haver una persona formada per vendre medicaments. En canvi, pesticides els ven qualsevol persona sense cap tipus de formació i a més indicant als pagesos que incrementi la dosis perquè va millor. O sigui, a veure, si no aprenem, o sigui, clar, és unilateral el govern de Dinamarca, és una qüestió unilateral, sí, però jo espero que tots els partits d'aquí, els polítics, vosaltres que esteu aquí, els polítics, vull dir, a veure si pressioneu els vostres partits perquè en el Parlament de Catalunya es parli d'aquest tema, perquè trobo bestial que una persona, perquè té interessos en el seu bat de moro, en el seu cerda o amb els seus porcs, ens estigui contaminant a tothom, o sigui, és que ho trobo bestial. Res més, no? Només dir aquesta... O sigui, és la prohibició la que farà que un dia l'aigua la tinguem, no sé, millor, ¿vale? Jo hi ha un parell de coses que m'agradaria saber més o menys quin risc hi ha. Per exemple, es diu que els rastrells de cuina es poden rentar amb aquesta aigua. Una. I la segona és, si comprem pollastres, conills, carn de bestiar que hagi begut aquesta aigua, quin risc hi ha? Simplement això. Les restriccions en l'ús de l'aigua són exclusivament per beure i cuinar les persones. No hi ha cap problema, ni en rentar la vaixella tampoc. Penseu que estem protegint la salut de les persones, que són les que... A veure, si em deixeu, us explico una mica més el motiu del que us estic dient. Els límits que estableix la normativa estan pensats per un consum continuat de 2 litres aigua per persona durant tota la seva vida. Per tant, els nivells de contaminants permesos estan pensats
en aquest context. Evidentment, un pollastre estarà bevent aigua 2 mesos, un animal, un conill, estarà bevent aigua un temps molt curt de la seva vida. Si estem dient que fins i tot us estic transmetent que els valors que s'han superat no són valors en què s'hagi d'inferir un risc per la salut de les persones, tampoc ho és, perquè encara estaran consumint molt menys temps aquesta aigua, tampoc ho serien pels animals. I tampoc ho serien per rentar vaixelles, etc., perquè penseu que el residu que pot quedar d'aquests plaguicides després d'haver fet aquestes tasques és pràcticament ínfim. No sé si amb això responc la seva pregunta. Està tranquil, doncs. Sí, jo soc veterinari. Sí que ho sé perfectament. A veure, volia fer una pregunta. Abans he sentit que l'Ajuntament tenia intenció de posar-se en contacte amb altres organismes, conselleries o el que sigui. La pregunta és, en concret, amb la Conselleria d'Agricultura, quines intencions teniu, què penseu plantejar-los-hi? Perquè la Conselleria d'Agricultura té molt, trobo, l'agricultura és la principal causa del tema que estem aquí, del que estem parlant. Llavors, l'Ajuntament què pensa plantejar-li o, com se'n diu, a la Conselleria d'Agricultura? D'entrada, el Departament d'Agricultura el que farà serà una investigació in situ en els llocs on hi ha els dos pous de captació per fer un control del subsol, de veure aviam què és el que... Ara parlo amb aquesta casuística a nivell puntual. Evidentment, nosaltres, en funció també del que pugui sortir d'aquest informe, el que farem serà transmetre, evidentment, la nostra queixa i el nostre plantejament en el departament que alguna cosa s'ha de canviar. Que en les zones vulnerables, que com la Bisbal n'hi ha moltes, d'altres llocs, el que no pot ser és que hàgim d'estar pendents contínuament i amb l'aigua al coll o amb la por que puguem trobar-nos una situació com aquesta. Per tant, jo crec que primer és evident que aquests productes responen a una determinada actuació, per dir-ho d'una manera, no els fa servir tothom aquests productes, sinó que els fa servir en determinat sector. Per tant, en funció de quan hi hagi els resultats definitius de que constatin això, serà quan l'Ajuntament, que tindrà accés a aquests resultats, plantejarà el que ha de plantejar en el departament, que és que, evidentment, hi ha d'haver un canvi de model que això no pugui continuar afectant els aqüífers, entre altres coses. Bones, jo volia preguntar, ja anava una mica per aquest camí, d'això que els puguin prohibir si pot ser, però després el perímetre que hi ha en els pous de seguretat, això vol dir que és petit i que no funciona, que per tant s'hauria d'incrementar aquest perímetre. I després l'altra pregunta és, aquests residus domèstics que també contaminen, sisplau, quins són i com hi van a parar, perquè no ho entenc jo. Perquè jo entenc que el que jo tiro per la cadena del lavabo, parlant clar, que se'n va a la depuradora i cap al riu, que no passa pel pou que després me torna a casa. És que no ho entenc. A veure, hi ha un dels productes que s'ha trobat, he comentat que s'utilitza també en pintura de piscines. Per això l'ACA, amb el comunicat que ens va enviar, una de les coses que proposa de fer a partir del mes de setembre, entenent que hi haurà un règim també d'empreses, per veure si alguna empresa fa això, és un seguit d'inspeccions a la sortida de depuradora i en alguns altres punts per veure si en algun punt d'aquest es detecta el tema aquest de contaminació. L'ACA és competent en temes de qualitat de les aigües, també, com deia en Jordi, en tema de concessió d'aigües, i seguint una mica amb el que hem dit del Departament d'Agricultura, també davant de l'Agència Catalana de l'Aigua plantejarem aquesta inquietud i aquestes coses que estan esperant que els hi fem arribar, atès que no han vingut avui. Jo volia preguntar una cosa perquè no m'ha quedat gaire clar, que aquell senyor d'allà ha parlat dels filtres de carbó actiu i vostè a la taula també, però no m'ha quedat clar què és ni on... Vostè ha dit, crec recordar, que es posen a l'inici, no? O s'ha de ficar a l'inici, però no acabo d'entendre què és i on es posa realment el filtre de carbó actiu. A mi ara podem mirar malament, però per al·lusions, aquell senyor d'allà davant ha dit que els que ruixem, perquè jo sóc jardiner i ruixo, tirem el que ens dona la gana. Fa molts anys que ens tenen controlats i cada cop ens tenen més apretats. Hem de fer cursets de 80 i 90 hores per poder ruixar.
Tenim unes dosis a tirar a cada lloc. Us puc ben jurar que contamina més el pare, l'avi, que ruixa al nord, que no els pagesos que ruixen als camps. Ruixo el just i el necessari. I moltes vegades amb ecològic. Hola, jo vull dir que tinc la solució i és molt fàcil. Si tots consumim ecològic, els pesticides s'han acabat. El que no podem fer és venir aquí a queixar-nos de tot això, la contaminació de l'aigua, i després anem a comprar blat de moro transgènic al súper, al més barat. Consumem ecològic i canviarà molt la cosa. Jo fa 5 anys o 6 que visc al camp i no m'estranya gens que hàgim arribat en aquest punt. O sigui, estic cansada de veure cubes que van tirant purins amb pesticides. A més, jo gestiono, o sigui, visc en una finca que tinc l'orgull de dir que és ecològica, oliveres i blat. I teníem una mica de vinya i les fulles de la vinya van agafar una forma rara. Vam revisar el tècnic i ens va dir que era un herbicida molt potent que es havia llançat, podia ser quilòmetres, que el vent l'havia transportat i que havia afectat a les fulles de la vinya. Van fer una analítica i era un herbicida que es tirava, va dir ell, per deforestar durant la guerra de Vietnam, només perquè veieu la potència dels herbicides que van servir. Després, d'altra part, jo he fet el curs que deia aquest senyor, o sigui, m'han obligat, a pesar de tenir una finca ecològica i de gestionar-la i no fer servir cap tipus de pesticida, he fet aquest curs que la Generalitat obliga, que està molt bé, per poder anar a buscar aquest tipus de productes tan tòxics. Em vaig quedar esgarrifada de la banalitat, també vull dir que era l'única dona i 21 homes. Em vaig quedar esgarrifada de la banalitat amb què parlaven d'aquest tipus de tractaments i de la desinformació que hi havia per part dels mateixos pagesos en quant a la dosi de les proporcions que està tan mal explicat en els envasos. Llavors, aquesta desinformació portava que, no sé, vam sortir, vam fer un examen, però jo crec que el tema continua igual. O sigui, que no és un carnet que no crec que ajudi massa, que el que hauríem de fer és canviar absolutament de sistema d'agricultura i descartar per sempre aquest tipus de pesticides. Res més. Gràcies. Perdoneu una cosa. Totes les intervencions al final són molt realment enriquidores perquè realment hi ha una crítica cap al model agrícola que hi ha, que ja hem recollit. Ara, si ens permeteu, faríem ja un torn final tancat de paraules amb la gent que, sisplau, demanaríem que portéssiu algun altre element de judici, de comentari, i deixem una mica davant d'agrícola perquè realment ha quedat suficientment clar i farem arribar aquesta... Bueno, la pregunta... Jo volia preguntar una cosa. Has dit que segurament Sorea compensaria la gent durant el període que l'aigua no sigui potable, que intentaria... Sorea no, l'Ajuntament, en tot cas. Què mana? L'Ajuntament. No, home, perquè és l'Ajuntament. No, clar... Sisplau. No. Home, no. Per tant, el referèndum. Bueno, la pregunta... Jo volia preguntar als que ens dediquem que fem servir l'aigua per ús alimentari, que evidentment no podem fer servir la de l'aixeta ara, això com quedarà? Perquè els restaurants, tots els que fem coses amb aigua, i que evidentment ho hem hagut de canviar el sistema i anem amb marranxes... No, perdona, el càlcul ja he explicat que era tant per consum de beure com per ús, com per ús de cuina. Per tant, llavors podeu també... Jo el que volia saber és si tu consumeixes aquesta aigua, quins efectes, a quant de temps te pot sortir, per exemple, no? Tu què et pots trobar malament, que agafes diarrea, què passa aquí? A veure, en l'aigua de la Bisbal, en els nivells en què es troba, no és d'esperar cap tipus d'efecte. Cap tipus d'efecte ni que s'estigués consumint l'aigua, no seria d'esperar cap tipus d'efecte. Són uns nivells prou baixos, prou de seguretat, els que marca la normativa europea, perquè
no s'hagi de pensar en cap efecte per la salut. Els nivells dels que parlen altres organismes són nivells que no tenen com a referència tampoc cap experiència de que s'hagin produït efectes adversos per la salut. Vull dir, quan l'autoritat d'Austràlia diu que estableix 20 micrograms pel diuron, per exemple, vol dir que en els estudis que ha fet, per sota de 20 micrograms no s'han observat cap efectes per la salut. No se sap quin seria el nivell on es començarien a produir efectes per la salut. No sé si amb això... És a dir, no hi ha informació perquè no hi ha efectes per la salut coneguts en persones. S'han fet experiments amb animals, amb ratolins o amb rates, en alguns dels per establir toxicitat, i en alguns casos, en dosis molt i molt més elevades que els límits que estem parlant, hi havia aprimament, pèrdua de pes, és a dir, coses molt inespecífiques. És a dir, en els nivells en què estem és, diguéssim, d'alguna manera irrellevant parlar d'efectes per la salut o de que cap veí de la Bisbal tingui un mal de panxa i pugui atribuir-ho a això. Si ens ho diu un metge, la millor, però diguem que ets un veterinari. Si la solució tècnica existeix, que són els filtres de carboni, què estem fent aquí? Vull dir, per què no es posen? Com s'ha dit abans, s'estaven valorant diferents opcions, no? I diferents opcions, entre altres coses, perquè també hi ha un problema afegit, que és el problema de la sequera. És un problema que tenim afegit. Per tant, el que estem buscant és aquella solució que ens pugui ajudar a passar l'estiu i ja veurem la tardor, en quant a tema de sequera i llavors també en quant a tema de qualitat. Per tant, estem valorant en aquests moments tècnicament. El filtre soluciona el problema, però el filtre, evidentment, no es col·loca d'avui per demà, no té una col·locació immediata. Per tant, pot ser que la casuística que ens permeti solventar les dues qüestions, la de la qualitat i de la quantitat, triguem al mateix temps que tenir el filtre i, per tant, el que ens permet és tenir la garantia i la seguretat de les dues qüestions. És senzillament per això. És a dir, és una qüestió estrictament tècnica. És a dir, volia fer una altra pregunta parlant de l'aigua, d'un tema per mi molt preocupant, que és l'abocador de Vaca Morta en una zona humida i que seria hora potser aprofitant de buidar-ho, perquè allò, per més que es digui que no, hi ha constància que hi ha filtracions i hi ha constància de que hi han anat coses que no hi havien d'anar. I per tant seria bo que ara que parlem de tots aquests temes d'aigua, que es millorarà la depuradora, esperem, perquè em diuen que tampoc... Hi ha gent que diu que no funciona del tot bé, no, ho desconec. La potabilitzadora es pot millorar, es parlarà amb agricultura per arribar a acords de fer una agricultura més saludable i tal, també es tingui en compte de treure aquella bomba de la rellotgeria que un dia ens van colar. Hi ha un altre sector que no s'ha parlat, que és el de les segones residències. Jo soc jardiner també, i es consumeix moltíssima aigua per tindre la gespa verda. Jo crec que igual es podria regular perquè en un jardí, no sé, de 1.000 metres quadrats, igual en un dia gasten 18.000 litres d'aigua. Trobo que perquè la gespa sigui verda i en puguin gaudir a l'hora de dinar allà fora, no sé, es podria mirar això també. És una aportació. Sí, a mi no m'ha quedat clar si al moment que tinguem tota la informació de què ha passat i qui és el responsable, si hi haurà alguna conseqüència legal o en forma de multes o alguna denúncia a les persones que són responsables per això i qui són la gent que han de fer la denúncia. Som el poble, la població, és la gent... És que no m'ha quedat clar. Aviam, en teoria, si el que determina que hi ha hagut una pràctica il·legal per part de qui sigui és el Departament d'Agricultura, evidentment, davant d'això el que aplica són unes sancions. Independentment de que a partir d'aquí qualsevol ciutadà o qualsevol administració cregui que davant les causes que han originat una mala actuació o una mala praxis, hipotèticament, de si es donés, es poden personar, evidentment, en qualsevol judici, evidentment, en qualsevol demanda.
L'aigua que se compra la pagaràs tu, evidentment. Si tu vas al supermercat la pagaràs tu. El que hi haurà és un càlcul. No. Qui farà el és igual, qui farà el càlcul serà... No us preocupeu que qui farà el càlcul serà l'Ajuntament en base a dades objectives. Molt bé. No pagareu l'aigua de Sorea. Mercè. No, jo... Ells són els gestors del servei, però la casuística que ha passat, evidentment, ells no són els responsables del que ha passat, la casuística. A veure, jo crec que... És a dir, o és que us penseu que si nosaltres portéssim el servei municipal, fos la gestió fos municipal de l'Ajuntament, no ens hauria passat en aquests moments? Vull dir, jo crec que les coses són conceptes diferents. És a dir, podem estar més d'acord o menys d'acord en que pugui haver una gestió directa o una gestió indirecta, però una altra cosa és la situació que ens porta avui aquí. I la situació que ens porta avui aquí és que hi ha hagut uns pous que per determinades circumstàncies presenten uns nivells alts de plaguicides. I això pot passar en un lloc allà on l'Ajuntament porta la gestió directa de l'aigua o allà on té un Ajuntament, allà on té una concessió amb una empresa. Per tant, jo crec que les coses són... Quan vaig veure el ban aquest, vaig buscar a internet aquests dos plaguicides i el primer semblava, jo no hi entenc, per això ho vaig buscar, el primer semblava molt corrent, o sigui que s'utilitza molt, però el segon que posàveu vaig veure que s'utilitzava sobretot en els llocs que hi ha oliveres i que en el lloc on hi ha hagut contaminació va ser en un pantà al costat de Còrdova i que en aquest pantà hi van... L'única cosa que van fer d'entrada és posar-hi això del carbó, d'això que dieu, no? Del carbó vegetal. Jo només dic això perquè ho he buscat sent una profana a internet i he trobat això. I no entenc aquest segon plaguicida, si es posa a les oliveres, què coi fa aquí? D'on ha sortit? Jo m'ho pregunto i no ho entenc. I és una pregunta i ja està, no? Josep Maria Poch, enginyer tècnic agrícola. Fa molt d'anys que el diuron no es tira, que no es ven. Així és de clars. Per tant, no sé on ha sortit aquest herbicida. Aquest dematí he parlat amb el fabricant i m'ha dit que fa molts i molts anys que no en venen. Què ha passat? No ho sé. L'altre herbicida sí que és un herbicida que es tira en el blat de moro. Hi ha el que hi ha. Què ha passat? No ho sé. D'acord. Repeteixo, moltes gràcies per haver assistit. Us continuarem informant per tots els canals que tenim per fer-los arribar i sobretot intentarem el més ràpidament possible restablir el consum d'aigua potable. Gràcies.